Els vots no legitimen a res, senyor Palmero. Vostès tenen més regidors, però no tenen més vots. Puc continuar? Gràcies. Estaba usted comentando de la boca plena, llevamos puesto en el programa y tal. Jo no vull programa, vull estudis de viabilitat seriosos. Vull una gestió més que correcta perquè estem jugant en els diners de tots. Això per un costat. Les circumstàncies, com comenta, han canviat. En 2007 eren unes, ara són les altres. Les nostres prioritats, torno a insistir, són dos. A dia d'avui, això són les nostres, tan simples com ixes, tan simples i tan complicades. 3.270 pagats, les llistes de l'atur i gent passant necessitats. I això són les nostres prioritats. Vostès munten l'edifici que vulguin, però nosaltres ara mateix no estem en això. No passa res, per això vostès són el PP i nosaltres som el PSOE. No passa res. Sempre acordamos de que aquestes persones sols estan demanant treballar, no estan demanant el cel tampoc. Que d'això som conscients, d'aquest problema que tenim. 5,6 milions posats per la Generalitat que no han salido de las arcas del Ayuntamiento. Jo soc Generalitat Valenciana, jo no sé tu a qui pagues impostos, però jo pago també impostos al meu país valencià i al meu estat. I aquests diners també són meus. Si no, després t'ho explicaré i veuràs com ho entenes. La idea de la reforma era que no quedara igual. No sé si hi havia problemes dolors o no, sí que n'hi havia. La idea era fer un lloc més que digne. No era que quedara igual.